Com esteu? Divendres 3 de desembre, última tertúlia des d'aquí de la setmana, avui amb persones vinculades a partits polítics de la comarca, en aquest cas en Jordi Gasulla, membre de la CUP. Hola, bon dia. I la Gemma Canalies, que és presidenta de Turisme Garrotxa i també membre regidora de l'Ajuntament d'Olot. Benvinguda. Moltes gràcies, Paula. Avui ens quedem a la capital de la Garrotxa, ho veieu, amb els nostres col·laboradors, però no a nivell d'actualitat. Anem primer cap als quioscos a veure què diuen avui les portades del dia. Comencem, com sempre, per La Vanguardia. Avui veureu que els titulars de la jornada estan força marcats, com és habitual aquests últims dies, arran de l'ascens d'aquesta variant Omicron, per les restriccions que tornen a succeir-se a diferents països arran de la pandèmia. Per exemple, Alemanya imposarà restriccions especials als no vacunats. Aquest país europeu ha anunciat que només podran accedir als comerços essencials i a la vacunació, serà obligatòria a partir del mes de febrer. La fotografia que escull La Vanguardia, a banda d'aquest tema principal, és una imatge de la nit dels Premis Magazine Lifestyle que es van entregar ahir al vespre. El País també, de fet, aposta pel mateix tema d'obertura. Merkel imposa el confinament de facto a tots els no vacunats i la imatge d'avui pel País és la d'una dona fent-se la prova Covid a Sud-àfrica. El Periódico, en canvi, avui també és notícia que el passaport Covid s'oblida de la gent gran. Aquest passaport Covid, que recordem que des d'aquesta mitjanit és obligatori en gimnasos, residències i restaurants, però al mateix temps, i davant de les queixes de determinats sectors, sobretot de la població més envellida que té dificultats per accedir-hi, el tercer sector demana que s'enviï aquest passaport Covid, certificat Covid, per correu postal. Tot això mentre Espanya, diu el periòdico, descarta fer obligatòria la vacunació contra la Covid. De fet, ahir en parlàvem a la tertúlia de que alguns països europeus ja s'estan plantejant o fins i tot començant a impulsar mesures, com és el cas d'Alemanya, per obligar a la població a vacunar-se. I pel periòdico, una de les imatges del dia és aquesta fotografia que veieu de Joan Manel Serrat, última gira del mestre, després que ahir el cantant anunciés la seva retirada i una última gira que acabarà a Barcelona el 2022. Seguim amb el diari Ara, que avui destaca en portada la baixada rècord de l'atur. L'ocupació ja frega nivells precrisi, amb el sector serveis que lidera el descens dels aturats i s'ha arribat a un màxim històric d'afiliacions a la Seguretat Social aquest mes de novembre. Per cert, una portada molt curiosa i bonica també, plena d'ocells, perquè avui un dels temes que el diari destaca a nivell de societat és que ha augmentat la població d'ocells a Catalunya, més ocells i més espècies exòtiques poble en Catalunya. Per això, també la portada del diari Ara avui està poblada de diferents espècies d'ocells. I acabem amb el Punt Avui, que diu: no s'hi enganxen, el català no resulta una llengua atractiva pels adolescents. Ho diu un dels darrers estudis que s'ha fet públic sobre aquesta qüestió. Ja ho veieu, degoteig de dades sobre la situació tan delicada del català. En aquest cas, una de nova, només un de cada quatre joves de quart d'ESO sent la llengua catalana com a llengua pròpia. Déu-n'hi-do, avui també en parlarem a la tertúlia. I també un titular sobre la pandèmia, perquè Salut insta a vacunar-se ara amb cita a la població major de 60 anys, que ja pot demanar cita després que s'hagin tornat a augmentar aquests punts de vacunació a Catalunya i també a la regió sanitària de Girona i a Olot, amb una imatge, obre el Punt Avui, una imatge d'un dels punts de vacunació que s'ha reactivat. Comencem amb el debat polític de la setmana, però que es centra sobretot en les negociacions entre el PSOE i Esquerra al voltant de la llei audiovisual. Aquests dies hem viscut el xoc públic que hi ha hagut, un cop s'ha conegut, podríem dir, la lletra petita d'aquest projecte de llei, que ara resulta que no inclou les plataformes estrangeres en aquest tant per cent garantista de les llengües cooficials en aquestes plataformes sobre la producció audiovisual en català, euskera i gallec. De moment no hi ha acord. Esquerra amenaçava, de fet, fa poques hores, amb tombar els pressupostos al Senat, però ara diu que esperarà negociar la llei abans de que això passi. Primer de tot, en la plana política, us sembla que això és, com s'ha dit, des de determinats sectors polítics, sobretot, evidentment, els de, que no són ni Esquerra Republicana ni el PSOE, que això és poc ambiciós, que és negociar les engrunes? Home, jo crec que sí, no?, que són les engrunes. Pensem que venim d'un procés on ens pensàvem que anàvem a fer la independència. Primer ens van dir en 18 mesos, després ens van dir que el que sortís del referèndum s'aplicaria, no es va fer, i ara ens trobem negociant un 6% pel català.
xoca, si més no xoca. És una cosa que dius, tots estem preocupats pel català i a més és veritat que fins que no siguem independents el català l'hem de protegir com sigui. Però hi ha certes negociacions amb l'estat espanyol que ja potser hauríem d'haver pres la lliçó, no? L'estat espanyol és un joc de trilers infinit amb tot el que vulguis pactar i més si és en temes de Catalunya o de la llengua catalana o de les llengües de l'estat. Per tant, ja veurem què en surt. Jo personalment no en tinc cap esperança. Em dona la sensació que hi ha un altre joc de negociacions, que estem parlant de pressupostos, que estem parlant d'estabilitat del govern, intercanvi de cromos, Barcelona, Generalitat, ja veurem què n'acaba sortint. Però si més no, des d'un punt de vista independentista, és molt decebedor. Exacte. No, jo primer t'havia començat que penso que és una llei molt complexa, que hi ha molts actors al darrere i molts interessos també al darrere. També, però, bueno, i a part d'això, que també tot el que és el món audiovisual ha avançat de forma impactant i radical en aquest sentit. De fet, ara hi ha nous usos, vull dir, ja veiem, segurament nosaltres fins al moment no podíem veure al moment el vídeo que volíem, tot el que volíem a l'instant, no? I això veig que està evolucionant molt ràpidament. Llavors ara estan imposant una llei que penso que també segurament l'implantaran i de seguida l'haurem d'actualitzar d'alguna manera. Tot això és això, una llei molt complexa que engloba molta part d'Europa en aquest sentit, llavors hi ha Espanya, també hi ha Catalunya, i puc entendre que és una llei que engloba molts actors en aquest sentit, però que sempre, com ara deia en Jordi, ostres, hem de cuidar, saps, la nostra llengua, també ballar una mica per sobretot els audiovisuals que parlen el nostre llenguatge clar. Si no ho veiem des d'aquí, per molt gran que sigui aquesta llei i per molts actors que hi hagi, ostres, necessitem un mínim. Jo també, sincerament, tinc una mica de falta d'esperança en aquest sentit. I, bueno, també sort que tenim alguna gent a darrere que realment vol vetllar perquè sigui aquest 6%, o tant de bo pugui ser també una mica més de que conservem el nostre idioma en aquest sentit, perquè si ja no comencem per aquí, per mi ja podem tirar la tovallola en aquest sentit. De fet, en aquesta estira i arronsa de reunions i de declaracions que hem sentit aquests últims dies, deia el ministre Félix Bolaños que imposar, fer un excés d'imposicions en aquestes grans empreses, en aquestes plataformes, podria fins i tot allunyar-les, no, del mercat espanyol. Per tant, aquí també hi entra la competitivitat, hi entren els interessos econòmics, com deies, Gemma, i jo no sé si veieu, o amb aquestes declaracions, hi és una declaració d'intencions també, sobre que al final aquestes quotes no hi siguin i s'acabin trobant altres mecanismes. Fa gràcia, perquè des del punt de vista dels representants polítics espanyols, pràcticament siguin del símbol que siguin, n'hi ha molt pocs que se salven, sempre defensar les llengües minoritzades és anar en contra de la naturalesa del mercat i de moltes coses. Però s'obliden que tenen lleis per defensar el castellà. Ja tenen lleis que blinden el castellà perquè els productes estiguin etiquetats en castellà, perquè no sé què. Ara, el problema és quan ho fan les llengües minoritzades. I aquí s'entreveu la intenció final, que és uniformitzadora. El que els molesta és que hi hagi altres llengües a part de la castellana. I els agradaria, doncs, una Espanya que parlés en castellà. És així de trist. Clar, també crec que a vegades anem molt a mínims, no? Perquè parlem del 6%, que ja el primer cop que el sents xoca, i crec que cada vegada que el repeteixes continua xocant, perquè costa d'entendre, només un 6%. Però de les tres llengües cooficials. A repartir, que ja després encara era el súmum del joc de trilers, que em vaig quedar flipant quan ho vaig sentir. Però és, a veure, tenim un munt de pel·lícules que la Generalitat ha pagat el doblatge i tenim l'arxiu d'àudio guardat en una carpeta i les plataformes no el tenen allà disponible. Com pot ser? O sigui, com a mínim tot allò que està doblat hauria de ser obligatori que s'oferís. Si HBO, si Netflix, si el que sigui, tenen una pel·lícula en cartera, doncs a Catalunya, que hi ha un arxiu d'àudio disponible, l'han de poder posar allà, la Generalitat l'ha de cedir allà, ja està pagat, que el facin servir, però que estiguin obligats a posar-lo. No pot ser que jo posi Netflix, posi una pel·lícula que sé que està en català, me'n vaig a les opcions d'àudio i no la trobo. O sigui, ja per començar, l'obligatorietat hauria de començar per aquí. I l'altre és, si hi hagués la impossibilitat d'obligar les plataformes a doblar, que no ho sé, que ho hauran de mirar, doncs en aquell cas la Generalitat ja ha pagat molts doblatges, en pot pagar més, no passa res. El que no pot ser és que hi hagi un gran èxit en el moment i que ens trobem que no el podem veure en català. Hem de ser ràpids, la Generalitat ha de ser ràpida. I quan hi ha un èxit, detectar-lo ràpid,
va passar amb Bola de Drac. Bola de Drac es va detectar al temps i va generar una generació sencera de parlants de català que a dia d'avui encara recorden aquell joc i aquella aventura que era en català. I ara no ho tenim. Hem perdut aquesta iniciativa. Exacte, això també, ara que dius, és que realment els recursos els tenim, o sigui, tenim el material, simplement l'hem de saber posar, i aquí penso també la Generalitat, i, bueno, i evidentment acompanyada de l'Estat, no?, que sempre ens mira amb uns altres ulls, però, ostres, i té un paper molt important, penso que hem de saber lluitar, però sobretot no requereix d'un esforç extraordinari. I pel que deies ara de les plataformes, ostres, penso que totes lluiten per una audiència, d'acord? Lluiten per poder ser al mercat, bueno, i a les televisions, també normals també, lluiten a veure per posar contingut interessant. Ostres, si realment si són una mica sensibles també amb molta part de la població i encara que potser no som la major part, ostres, crec que han de tenir l'interès o fer l'esforç també per poder tenir aquestes llengües a les seves plataformes. Són molts usuaris també, o són molts usuaris els que utilitzen aquestes plataformes d'aquí. Sí, sí. En cas que no hi sigui aquesta sensibilitat, sí, que sospito que això pot passar, hi ha d'haver aquesta obligació, sigui a nivell de quotes o amb una legislació, que potser també ja passa en altres països, ho desconec, clar. Que obligui directament aquestes plataformes, encara que hi hagi doncs, aquestes afectacions en el mercat, que deia el ministre, que diu el govern estatal. I tant. Estava llegint ahir, em sembla que era el compte de Twitter de doblatge en català, que és una gent que està fent molta força i està pressionant molt per potenciar el doblatge en català i tot això, que deien això, que hi ha països d'Europa que tenen llengües pròpies amb menys parlants que el català, que tenen aquesta legislació. O sigui, no és res descabellat. No és descabellat. No. Els països que tenen consciència de que la seva llengua corre el perill, perquè al món les llengües fortes es mengen les petites, i això ha passat al llarg de la història, i a no ser que es protegeixi i es blindi i es garanteixin els drets lingüístics d'aquella comunitat de parlants, s'acaba perdent. Actualment el català està en un moment molt delicat. Està en un moment de que no sabem si anirem cap a menys o ens podem mantenir. En els últims, em sembla que eren 8 anys, hem perdut, no, des del 2005, el català ha perdut mig milió de parlants. Són 500.000 persones que abans feien servir la llengua catalana com l'habitual i ara no. I ara no la fan servir. Per què passa això? No estem parlant, a vegades la gent diu, no, clar, com que ve molta gent de fora, després no es parla el català. No, no, estem parlant de gent que parlava català i encara que no el parla. L'ha deixat de fer servir com habitual, és a dir, que renuncia a la seva llengua per passar-se, en aquest cas és el castellà. Per què? Doncs per comoditat, per no entrar en un conflicte. Jo no sé quin conflicte hi ha, jo sempre parlo en català, sempre. I si algú no m'entén, doncs intento repetir-ho d'una manera més vocalitzant, més a poc, amb una paraula que s'assembli a una que l'interlocutor pot conèixer i ens acabem entenent. Si algú busca per YouTube, hi ha experiments que són un parlant de francès, un de català, un d'italià i un d'occità, per exemple, i parlen entre ells i es fan endevinalles, cadascú parla amb la seva llengua i s'acaben entenent. I tu te n'adones que això és possible i dius, com pot ser que jo pensi que el català i el castellà són tan inintel·ligibles? De fet, fa uns dies aquí mateix a la tertúlia, persones d'altres àmbits, per exemple, del comercial o del turístic, ens deien, no, és que de vegades jo per educació cometo l'error de canviar de llengua. Sí, i aquí realment hi ha la tendència que es fa moltíssim, però jo escoltant també a vegades he vist que algú se te dirigeix en castellà, llavors la persona et contesta en castellà i diu, no, sisplau, vull dir que la gent, hi ha molta gent nouvinguts que venen de fora, diu, sisplau, parla'm en català. Saps? I molta gent d'aquí no n'és conscient, a vegades falta una mica de pedagogia en aquest sentit. Bé, jo d'aquesta llei potser l'oportunitat que veig és posar en valor més el cinema aquest més independent, vull dir, tenim molts recursos, hi ha moltes pel·lícules que s'estan fent en català i penso que és una oportunitat que es puguin posar també en aquestes plataformes. I dotar-les de més recursos, segurament. Aquí està clar, però, que políticament alguna cosa ha passat, no sé si dir-ne malentès o què ha passat, si aquesta ha estat realment la condició per donar un sí a uns pressupostos generals de l'Estat i ara resulta que la lletra petita no deia ben bé el que, segons Esquerra, s'havia acordat, no? I que es va anunciar doncs, amb tota la magnificència possible. Jo, bueno, ja et dic, a mi se m'escapa els intríngulis d'aquesta negociació. Jo crec que haurien de ser, saben les quatre persones que estan allà dintre, els dirigents dels partits, i és que ni tan sols crec que les bases d'Esquerra puguin
saber el detall d'aquesta negociació, sincerament. Perquè em dóna la sensació del que deia abans, més de... Hi ha un pacte d'intercanvi de cromos, d'estabilitat, tu m'estabilitzes aquí, jo t'estabilitzo allà, sempre al compte de que ve el llop, de que Espanya pugui guanyar a la dreta o a l'extrema dreta, que és un perill real, eh? Però també, a part de... Perquè ens focalitzem molt ara no amb la llei de l'audiovisual, que parla de les plataformes privades i tal, però a mi m'agradaria assenyalar que a Catalunya tenim un sistema audiovisual propi, no? Tenim una Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals, que són els mitjans públics del país. Resulta que amb un govern de l'Artur Mas, aquell que ells deien que era el govern dels millors, van tancar el canal 3XL. Tanquen l'únic canal que estava dirigit exclusivament al públic jove. I després descobrim que els joves ara no parlen català, la, la, la. Home, com voleu que parlin català? Si tot el material que troben no està en català, perquè els hi vau tancar el seu canal. I ara només queda el Club Super 3, que el mira molt poca gent, perquè tampoc no se'n fa promoció, no s'expliquen els continguts, els nens ja segurament desconeixen que existeix. Les plataformes de la corporació són... i han quedat enrere. O sigui, tu, una aplicació de mirar un vídeo a la carta, has de poder, si deixes el vídeo a mitges, quan tornis a entrar, l'has de trobar aquell punt. Hi ha una sèrie de coses d'usabilitat que a l'usuari li tiren enrere. I això ho hauria de saber una corporació que es dedica a aquest tema. Per tant, hi ha feina a fer. El director de TV3 va dir que amb 8 milions d'euros l'any s'obria el 3XL. Doncs que els hi fiquin. Estan dedicant milions a macroprojectes com casinos, etc. No poden dedicar 8 milions d'euros a l'any a protegir la llengua entre els més joves, que són el futur de la llengua. Llavors hi ha feines que les hem de fer nosaltres, que no han d'anar a Madrid a negociar-les, doncs que els que estiguin governant que les facin. Sí, no, jo penso que sobretot que facilitat aquest accés, jo també ho veig, a vegades vols entrar a qualsevol plataforma així, o sigui, no estan preparades, i és el que dic, és que ja tenim les eines per poder-ho fer, a vegades sembla una falta d'interès. Ahir també llegia que també proposaven que hi hagués la pròpia llei catalana en comptes de que hi hagi la llei espanyola, que també des d'Esquerra deien ja la tenim a punt, ja, saps? O sigui que ja probablement hi ha la intenció d'avançar, però ostres, crec que encara falta voluntat en aquest sentit. De fet, des de la corporació també s'han anunciat diverses mesures i inversions, precisament entre elles actualitzar el portal de televisió a la carta, però és també el que deia Gemma, de que tot això evoluciona molt ràpid i hi ha la sensació que la política no reacciona al ritme que ha de reaccionar, no? Totalment d'acord. No, i a més a més amb el món audiovisual encara més, ja parlem també de plataformes com YouTube, que ja veig que també és un ecosistema, que tenim creadors, que tenim publicitaris, que tenim els usuaris, saps que tens el contingut al moment i a l'instant. Sí, perquè YouTube, per cert, no hi entra en aquesta llei audiovisual, que això també és força significatiu. Sí. Més dades abans de canviar de tema. Avui s'ha fet públic un informe, que de fet ara se'n feien ressò diferents diaris, ho heu vist, dades destacables d'aquest informe del Consell d'Avaluació Superior de Catalunya. Només 2 de cada 10 joves consumeixen continguts audiovisuals en català, i això és la meitat que el 2013. Jordi, abans parlaves de Bola de Drac, de referents d'aquest tipus. Clar, potser ara hi anem tard, no? Encara que se'ls hi posi l'oferta, és que 2 de cada 10 són molt pocs. S'haurà de fer molt bé. Ja hi poden dedicar personal, recursos i el que faci falta. Però si realment ens creiem que la nostra llengua val com qualsevol altra llengua del món val, s'hi haurà de dedicar un esforç. No pot ser que es deixi de prioritzar. No pot ser que 8 de cada 10 catalanoparlants es passin al castellà quan l'altre veuen que és castellanoparlant o ho sospiten, perquè a vegades ni tan sols és això, ni tan sols és que l'altre no l'entengui, sinó que sospiten que... I aquest comportament, que la Plataforma per la Llengua el categoritza com de mortal per la llengua, aquest comportament dels propis parlants és el que ens ha de fer reflexionar. És a dir, exigim coses als governs, perquè són els que tenen poder per fer, per exemple, aquestes coses que parlàvem ara, però també assumim la nostra part de responsabilitat. I encara que ens xoqui al principi, fem un acte de militància lingüística i veurem que al final és molt més normal del que sembla. No és tan descabellat parlar la teva llengua amb una altra persona. I per últim, i a nivell local es poden fer coses també, penseu? I començant des de les pròpies persones, des de nosaltres mateixes. Abans hem parlat d'aquesta comoditat dels catalanos parlants, que la major part diu, mira, em parlen castellà, doncs contesto en castellà, però és que els propis castellanoparlants et diuen, sisplau, parla'm en català. Per tant, jo penso que primer començar per la persona, per nosaltres mateixos, fer aquest esforç, i llavors, evidentment, i anar llavors a diferents sectors, que si als comerços, que si a la restauració, que si a les escoles, i fer probablement pedagogia, parlant de
Bueno, jo ara Bola de Drac no me l'imagino que en castellà, o en anglès, inclús, en una altra llengua, vull dir que això que forma part de la nostra història. Alguna vegada l'he sentit i grinyola bastant. Doncs ara passa al revés. Ara, per exemple, el Xinxan, o fins i tot Bola de Drac, els més joves l'han conegut en castellà. I ara et trobes algú que no li diu culet, culet en el Xinxan, sinó culito, culito, o el que digui. Llavors, i això et xoca, perquè tu has vist que era possible, però ells conceben impossible l'altre. Per això hem de començar ja des de l'arrel, penso, i també des del món educatiu, també des de l'educació, penso que és aquesta pedagogia és important, i aquí tenim un paper molt rellevant nosaltres, en aquest sentit. Canviem de qüestió abans d'anar a la pausa. En l'àmbit social, aquesta setmana, no hi ha dubte que el tema que ha sacsejat l'opinió pública i també a les administracions ha estat aquesta mort d'una família pràcticament sencera en ple centre de Barcelona, sobretot perquè ha evidenciat la fallada del sistema públic d'atenció a totes aquestes persones i ha fet també aflorar dades com, per exemple, que cada dia 21 famílies perden casa seva a Catalunya, sobretot perquè no poden pagar-se el lloguer. I sempre anem a la mateixa pregunta, no? Com s'entén que hi hagi tantes cases i pisos buits i persones que moren vivint en una antiga sucursal bancària, com ha estat el cas d'aquesta família de Barcelona? Què penseu que visibilitzen fets tan lamentables i tan tristos com aquests? Sí, bueno, de fet, el fet de que una família estigui vivint en un local, això ja significa que l'accés a l'habitatge és totalment difícil. Jo penso que això sí que és una mancança, bé el que digui, penso també una vergonya a nivell de societat en general, que encara existeixen aquestes problemàtiques. De tenir el dret a l'habitatge i els subministraments bàsics ha de ser un dret garantit, sobretot per tothom. Vull dir, aquest és que encara també me sorprèn que tot va per xifres, o sigui, ara hi ha 4 persones que els ha passat això, ara hi ha X desnonaments, vull dir, és el moment, hem de passar de xifres a accions, vull dir, no podem esperar ni un dia més en aquest sentit. Llavors, jo veig, hi ha pisos buits, jo penso que des de les administracions hi tenen un paper molt rellevant, però per accionar ja, des d'aquest mateix moment, jo penso, s'han posat moltes mesures, però no són suficients. Veieu que encara hi ha molta gent vivint en locals i el que passa. Llavors, l'administració té un paper molt rellevant, malauradament encara no hi ha les eines, i penso que els haurien de donar la potestat perquè tinguin les eines, per, sobretot si veus pisos buits, poder actuar per ocupar-los, però ja no només les administracions, si penso que el sector privat aquí també hi té un paper rellevant. Vull dir, no podem anar sols en aquest sentit, sinó que el sector privat, tots els, diguéssim, les grans entitats o aquests fons que tenen tants de pisos buits, aquests s'hi ha de poder fer alguna cosa perquè la gent que no té habitatge puguin accedir fàcilment. Jo dic, sempre és vergonya, podria dir, com a societat, de que passin aquests aspectes. Sí. En aquest cas crec que van morir 2 adults, no? I dos menors, un de 3 i un que era un nas, pràcticament. I això va passar en un lloc que era un local abandonat d'una entitat bancària i que aquesta gent no tenia un altre lloc on anar i s'havia ficat en allà, amb pobresa energètica i precarietat. Clar, jo crec que també convé analitzar per què ens trobem amb això, no? Perquè trobem que hi ha molts pisos buits, trobem que hi ha precarietat, però per què passa? Quan alguns ens definim com a anticapitalistes, no? Per què ho diem, això? Doncs perquè, entre altres coses, passa que els drets fonamentals de la gent, en aquest cas l'habitatge, es transformen en mercaderies i ens transformen en objectes d'especulació. I quan permetem que això passi, inevitablement ens trobem en precarietat, en falta d'habitatge i en pobresa. I després en morts. Ho dic perquè quan després entrem en el debat ideològic, no, i ens diuen, vosaltres, no, sou uns antisistema, no sé què, potser que analitzem, no, el rerefons i les condicions materials que generen cada model. Mm-hmm. Si algú defensa un model neoliberal, que sàpiga que el que defensa és que es mercantilitzi un dret com és l'habitatge, i això porta conseqüències mortals i de precarietat i de pobresa. Per tant, poso una mica el debat ideològic per no entrar només en el detall de què ha passat i com podem evitar que aquest cas concret, no. Si el sistema funciona d'una manera incorrecta, es produeixen conseqüències incorrectes. I potser després parlem de si això podria passar a Olot, perquè és la resposta i la pregunta pertinent, no? De dir... Ara venia aquesta pregunta, sí, no? De fet. D'acord. Si vols, la... Penseu que podria passar això a Olot, tu, Jordi, que també estàs sobretot en moviments... en pro a l'accés a l'habitatge i la plataforma d'afectats per la hipoteca. I és que hi pensava aquests dies perquè jo me'n recordo un dia que es va calar foc en una xemeneia d'Olot,
amb un infrahabitatge que, que els serveis socials tenien detectat com a infrahabitatge, que la família estava atesa per serveis socials, que havien sol·licitat també o un reallotjament o que s'arreglés aquell habitatge, que estaven de lloguer, però el propietari no mantenia l'habitatge en condicions, que és la seva obligació legal. I jo me'n recordo que aquella vegada, quan es va calar foc a la xemeneia, i per sort uns veïns ho van veure i van trucar als bombers i es va poder parar abans que passés res allà, jo vaig pensar, sort que no s'ha matat ningú. O sigui, era gent de la plataforma d'afectats per la hipoteca, era gent que jo coneixia personalment. No sé com hagués reaccionat, m'explico. O sigui, hi ha situacions que penses... I quan llegia el tuit de l'escola on anava el nen de 3 anys que deia el condol a la... O sigui, et destrossa. Això va passar, això que deia de la xemeneia, era el 20 de març de 2017. Ho vaig buscar ahir per tenir la dada. Però és que el 2019 va passar un altre incendi, a més, molt a prop d'aquest altre habitatge, en un altre habitatge de lloguer. O sigui, no estem parlant sempre d'ocupacions i d'irregularitats, sinó de gent que està pagant un lloguer, però que el propietari no el manté. I això és molt habitual, molt més del que ens pensem. I potser no els perseguim prou com els hauríem de perseguir, perquè aquesta gent cobra, però no es responsabilitza. I això també això que deia la Gemma de la responsabilitat dels privats, no? Que no són només que també la responsabilitat de les administracions, els ajuntaments, els serveis socials, etc., sinó també dels propietaris d'aquests edificis, fins i tot de les entitats bancàries que tenen pisos buits i amb les quals és tan difícil contactar per poder ocupar aquests pisos i que hi visqui algú. Sí, sempre penso, fan falta polítiques molt valentes en aquest cas, però no només a nivell municipal, vull dir que inclús que a nivell municipal es puguin tenir les eines per potser perseguir, sobretot aquests privats que tenen els pisos buits i poder realment contactar amb aquestes grans entitats que tenen tants pisos buits en aquest sentit. Bueno, penso que s'han fet moltes polítiques, s'estan fent moltes accions realment per evitar, però mai no n'hi ha prou. Vull dir, les xifres així en general que veig a nivell de Catalunya, per mi són escandaloses. I no sé com realment entre tots ens podem quedar tan tranquils. Vull dir, ara n'estem parlant, però vull dir, hi ha gent que probablement ara les estan desnonant. Per mi em sobrepassa en aquest sentit. Per tant, jo dic, fan falta polítiques valentes, però ja no només des de l'administració. Penso que aquí el sector privat ja ha de tenir un paper rellevant i se l'ha d'estirar en aquest cas, sigui com sigui. Va, fem una pausa i de seguida seguim parlant d'habitatge, perquè tenim moltes més coses a comentar. Avui, per cert, que és 3 de desembre, Dia Internacional de les Persones amb Discapacitat, també en parlarem, i a més és que estem a les portes d'un pont de 5 dies, els que puguin aprofitar-lo, i a més avui ha entrat en vigor aquesta mitjanit el certificat Covid. Una pausa i tornem amb en Jordi Gasulla i la Gemma Canalies comentant l'actualitat. Fins ara. Reprenem el fil de la tertúlia des d'aquí, que estem fent avui amb en Jordi Gasulla i la Gemma Canalies, de la CUP i de Junts, d'Olot. Parlàvem ara d'habitatge per l'emergència habitacional i totes les informacions, totes les dades esfereïdores que han transcendit aquesta setmana arran de la mort d'una família a Barcelona que vivia en un local abandonat d'una entitat bancària. Estàvem comentant... Quin era, diguéssim, la frontera entre la responsabilitat política, la responsabilitat de les institucions i la dels privats? Penseu que aquí també hi ha una qüestió de recursos o de voluntat política pel que fa a l'administració? Jo penso dues coses, eh? Una cosa és a nivell municipal i llavors a nivell estatal en aquest sentit, eh? Però recursos, evidentment, que són necessaris, encara que diem que no sí que són necessaris, i llavors d'interès hi ha d'haver-hi plena voluntat. Però ja t'ho dic, a nivell municipal penso que a vegades és molt complicat, vull dir que t'han de facilitar les eines per poder... Escolti'm, senyor propietari, tens el pis buit, saps què podem fer en aquest cas? I vull dir, a vegades ens falten aquestes eines a nivell municipal, per tant, penso que falta recursos i falta a vegades de voluntat per part de més altes esferes en aquest sentit.
Clar, és evident que falten recursos. També ens falten recursos perquè quan es debaten lleis en el Parlament de Catalunya, el marc legal que s'estableix és el que després els municipis tenen per jugar i per gestionar. El 2007 crec que va ser que van fer una llei d'habitatge, va ser l'època del tripartit, quan Iniciativa per Catalunya Verds tenia la Conselleria d'Habitatge. En aquell moment van intentar introduir una cosa que era, quan un propietari té un pis buit més de 2 anys i no en fa un ús, és a dir, hi ha gent que el necessita i no el posa a disposició, doncs si després d'avisar-lo i fer una multa coercitiva i no sé què, se'l pot expropiar. Això, en aquell moment, Convergència i Unió, que era el que existia a l'època, ho va vetar totalment. Llavors, actualment podríem disposar de més habitatges si tinguéssim una llei que ens ho permetés. També s'ha de dir una altra cosa. Per exemple, per evitar els desnonaments o per obligar els grans tenidors, que són aquells que tenen més de 10 habitatges, a oferir un lloguer social a les famílies vulnerables, el Parlament de Catalunya va fer un decret no fa gaire. El problema, que aquest decret, per cert, va tenir el suport del PSC i incluir algunes mesures de la PAU, el sindicat de llogateres. Aquest decret, com tantes altres coses passen en aquest país, va trobar el Tribunal Constitucional a davant que el va tombar. És a dir, quan en el nostre país intentem fer una llei una mica progressista que protegeixi els drets humans, surt un Tribunal Constitucional a tombar-la. I així és impossible. De fet, la regulació dels preus dels lloguers, que Catalunya ha estat pionera a l'estat espanyol per fer aquesta llei, també ha estat penjant d'un fil fins que ara hi ha hagut la llei estatal d'habitatge que també doncs, posa mesures en aquest sentit, de limitar els preus. Sí, sí. Clar, per tant, i llavors què passa? Quan no tens una llei, el que hem de fer és això, des de la societat civil, no? Organitzar-te, fer una manifestació, posar-te davant d'un habitatge quan ve la comitiva judicial amb els Mossos a desnonar-la, i això és inviable. O sigui, no podem... a més, aquesta mateixa setmana he hagut d'acompanyar a 2 famílies, als jutjats i a l'oficina d'habitatge. Per què? Doncs perquè aquestes persones es podien acollir al decret que els protegeix contra el desnonament per al tema de la Covid. Però hi ha molta gent que no entén els fulls dels jutjats. Quan rep una notificació judicial i has de firmar aquí, la firmen i es queden com, vale, doncs jo què sé. I potser li han explicat alguna cosa, però tanta informació és impossible. Doncs aquestes 2 famílies els hi anava avançant el procés judicial i no es podien defensar. Resulta que quan hem anat als jutjats i a l'oficina d'habitatge, els han ajudat a presentar les al·legacions corresponents i s'ha aturat. Però dius, ostres, i això els hi passa a molta gent. A nivell de Catalunya, la PA ho denuncia, que és que moltíssima gent que es podria defensar no s'està podent defensar per incapacitat, no perquè no hi tingui dret, sinó perquè la llei, el decret aquest, com el van fer, diu que tu has de sol·licitar un informe als serveis socials i els serveis socials li han de comunicar als jutjats, quan seria molt més fàcil. Jutjats, abans de tirar endavant res d'això, heu de fer una pregunta als serveis socials. I els serveis socials sí que tenen aquestes eines de comunicació més fluida amb les famílies, tenen més relació, tenen el seu expedient endavant. És a dir, a vegades fem les coses d'una manera tan mal feta que sembla que vulguin que la gent surti al carrer. Perquè si no dius, per què no ho feies d'aquella altra manera, si era més garantista que l'altra? Sí, afortunadament, per això dic, tenim aquests agents, Consorci Benestar Habitatge, que, per sort, afortunadament, poden fer aquest acompanyament, perquè a vegades està bé, i falta de coneixement, i falta recursos, que t'arriba una notificació i dius, i ara què? I a vegades molta gent es queda parada perquè no sap, vull dir que, afortunadament encara hi ha aquests agents, però bueno, jo penso que fan falta això, polítiques molt valentes i també una mica col·laboració públic-privada que també ho posaria... a dalt de tot. I l'últim punt sobre aquest tema, fa uns dies un informe del Pla Sectorial d'Habitatge del Departament de Drets Socials posava Olot en la llista de ciutats que més habitatge social, més pisos socials necessitaran en els propers anys, en concret 18.000 en els propers 20 anys a totes les comarques gironines per complir amb aquest 15% del parc d'habitatge social que es necessita, de fet, en aquestes ciutats. Aquí també hi ha el repte, no? Olot, de fet, fa pocs dies es van començar a fer passos per construir més habitatge social, però aquesta és una assignatura pendent. Exacte. Ara ja penso, bueno, i que penso que serà una molt bona operació ara que Olot, que no s'havia fet mai a la història, és tenir 87 pisos socials en aquest sentit, sí que penso que és una bona operació, tot i que falta molt més en aquest sentit. I ves, tens l'intenció, la voluntat, has tardat molts mesos, no és gens fàcil, vull dir que això...
hauríem de tenir les eines per facilitar, hauria de ser més fàcil poder disposar d'aquests habitatges. I és una gran operació que donarà resposta a moltíssima gent que realment no ho necessita, però no és una acció immediata, vull dir, hem necessitat molt de temps de negociació, molts agents ja han hagut d'intervenir, passaran una sèrie de temps abans no es pugui obtenir aquest habitatge, i a vegades penso, ostres, necessitem accions immediates, tot i això sí que serà una bona operació entre algunes altres que sí que es faran. Però Jordi, acabem sobre aquest tema. Sí, no, bueno, tant de bo s'hagués fet abans, no? És a dir, ja era hora que es poguessin fer una promoció tan nombrosa d'habitatges. També és veritat que el millor seria distribuir l'habitatge social per tot Olot, no? Perquè si no mantenim allò de barris de rics, barris de pobres, al final això també provoca un efecte de segregació escolar, perquè allà on vius portes la mainada, per tant, vas diferenciant escoles, diferenciant socialment, i per tant no garantim igualtat d'oportunitats. Però clar, aquests 82, encara que semblen molts, tampoc cobreixen ni les necessitats del curt termini. Per tant, encara que els fessin ja per avui mateix, quedaria molta gent a fora. Les últimes dades que l'Ajuntament va donar eren que a Olot hi havia 90 infrahabitatges, o sigui, com aquells que dèiem abans, que estan en males condicions, ja sigui perquè el propietari no els manté, etc. 90 infrahabitatges, 90 famílies vivint en aquests infrahabitatges, i 80 ocupacions. Què significa això? Gent que no ha pogut accedir a l'habitatge de la manera regular, perquè els bancs els mantenen buits, perquè no els volen llogar. L'altre dia parlàvem amb immobiliàries per al tema del racisme als lloguers i deien, és que no tenim pisos, val? Hi ha molts pisos buits i alhora els grans tenidors no els posen a lloguer. I això aboca la gent en precarietat a haver d'entrar a un pis d'aquests buits i llavors són ocupes. I aquí també vull dir una cosa, s'ha fet molta demagògia amb el tema, perquè me'n recordo hi va haver una moció al ple de l'Ajuntament, una moció que va presentar Junts, que deia, bàsicament feia una demagògia dient que s'havia d'acabar amb les ocupacions i s'havia d'endurir les sancions contra la gent que ocupa. I al mateix temps reconeixien que les úniques ocupacions que hi ha hagut conflictives, i van generar molts conflictes, han sigut 5. De 80 ocupacions, 5 han sigut conflictives, però vam fer una moció dient que havíem d'endurir les penes contra els que ocupen. Ostres, si 75 ocupacions no han portat conflictes, en aquesta gent encara els hi hem de posar una sanció perquè no han tingut una altra manera d'accedir a l'habitatge. A mi em va fer un mal veure aquesta moció perquè vaig pensar que era més pròpia de partits de més a la dreta, que fan servir les ocupacions, la inseguretat ciutadana, com a arma política. I això és un tema de drets socials i de vulnerabilitat social. Llavors, quan tu crees el titular de anem contra les ocupacions perquè generen problemes, potser que ens concentrem en els problemes de fons i no assenyalem aquells 5 casos que sí que van ser molt sorollosos, van generar molts problemes, s'havien de solucionar, això era evident, però no criminalitzant a la pobresa, que jo crec que és el que es va fer. De fet, i lligat amb això, l'ocupació es va assenyalar com un dels principals problemes de seguretat a la ciutat temps enrere, en les darreres juntes de seguretat local. Sí, exactament. Jo també voldria separar potser ocupació amb delinqüència en alguns casos, perquè dic que sí que hi ha alguns casos que realment va ser extrems, hi havia la població, hi havia veïns totalment afectats, i per tant, potser sí que això, una cosa és l'ocupació, i realment, famílies, que en aquest cas, en alguns casos ja sabem blocs d'aquí, que hi ha famílies que realment en tenen necessitat, i l'altre, saps, el tema de la delinqüència en aquest sentit, això sí que ho separaria. I per això sí, que ressalta una vegada més, aquesta col·laboració privada i pública, vull dir que, i des de l'administració, que ens fan falta eines, saps, eines més estrictes per poder agilitzar, mobilitzar tots aquests espais. Deixem aquest tema, si us sembla, perquè avui també m'agradaria parlar d'un altre col·lectiu minoritzat, perquè avui és el dia 3 de desembre, Dia Internacional de les Persones amb Discapacitat, un dia precisament que serveix per visibilitzar i donar suport a aquests col·lectius, però també analitzar, posar el focus en les necessitats que tenen, sobretot perquè ha estat un col·lectiu també molt colpejat emocional i físicament per la pandèmia. Creieu que estem en un moment en què està més a prop o que és real la igualtat d'aquests col·lectius respecte a les persones sense discapacitat?
Bueno, jo, per mi, el concepte de discapacitat realment ha tingut una gran transformació en els darrers anys, eh? I afortunadament penso que anem avançant, però com tot encara ens falten realment moltíssimes eines. Jo com a societat, per això el que diria que l'important seria normalitzar, saps, una discapacitat. Però sí que si me'n vaig uns anys enrere, abans es parlava de discapacitat, per minusvalia, no pots fer això, no pots fer allò. I ara, i tot el que dia, afortunadament penso que hi ha hagut un canvi de paradigma. Les persones capacitades, ara ja sabem, són a vegades molt més capaces de fer segons quines tasques. Cadascú de nosaltres té unes competències completament diferents i probablement jo puc ser bona en algunes coses i una persona que tingui, que no tingui mobilitat amb un braç, pot ser molt més bona en unes altres coses. Llavors, mira, una de les coses que sí que penso també que hem evolucionat és que abans la gent es mirava els currículums segons, i et feien marcar si eres discapacitat o no, i això no et donava cap mena d'oportunitat. I ara sí que veig que amb els currículums això ja no hi poses la imatge, perquè això, per part de discapacitat, sempre ho havien lluitat. És una molt, barrera. És una gran barrera en aquest sentit. Que no posar la creueta als currículums de si ets discapacitat o no, i sobretot també els temes de l'edat. I això penso que, ostres, amb aquest pas sí que hem pogut avançar per donar una oportunitat. Hi ha molts llocs que encara falta, eh? Això sí, en aquest cas. I ara recordo qui era, no sé, un Edu Carrera, no sé si el coneixeu, que ara fa poc va venir aquí a Olot, que això és un nano que va tenir un accident de moto, i clar, va quedar tot paralitzat d'una part del cos. En aquest sentit, el seu somni era ser esquiador. Arrel de... O sigui, ha hagut de fer molts de treballs d'ell mateix ser molt conscient d'acceptar que tenia aquesta paràlisi. A partir d'aquí ha acabat sent campió del món, saps? Vull dir que a vegades som gent no discapacitada que ha d'aprendre, saps, de molts discapacitats que probablement poden posar molta més voluntat en aquest sentit i en fer les coses. Falta pedagogia en aquest sentit, eh? I també per part d'empreses de com acceptar de posar un lloc, perquè tots som persones en aquest sentit i tothom, tots ens mereixem una oportunitat i tots som iguals. Vull dir, també ballaria aquí per la inclusió en aquest cas, que penso que és molt, molt important. Jordi. Totalment d'acord. De fet, hi ha un terme que cada vegada es fa servir més, no? Que és el de diversitat funcional, per referir-se a que, en realitat, totes les persones tenim una diversitat en el sentit de les capacitats. Jo sempre poso el mateix exemple, el posava quan feia formacions a grups de monitors de lleure, que parlàvem de discapacitat, no? I els deia, hi ha algú de la sala que sigui una persona discapacitada? I molt poques vegades aixecava el dit algú, i si algú l'aixecava per alguna cosa molt diagnosticada i que la gent coneixia. Però llavors jo deia, jo sóc discapacitat? I la gent deia, home, em vols dir? I jo dic, sí, perquè jo sense aquestes ulleres, llavors portava ulleres, ara vaig amb lentilles, jo sense aquestes ulleres tinc una discapacitat visual que m'inhabilita per fer quasi bé res. O sigui, jo puc veure fins aquí. I després necessito o unes ulleres o unes lents de contacte. Aquesta discapacitat jo la solvento amb unes lentilles. Hi ha gent que té una discapacitat motriu, que no pot, per exemple, moure les cames. Doncs aquesta gent estarà discapacitada per entrar a un comerç si aquell comerç té una barrera arquitectònica. Però a partir del moment en què jo tinc el comerç adaptat a aquesta mobilitat, aquesta persona ja no està discapacitada per entrar a aquest comerç. Per tant, a vegades és l'entorn que ens discapacita. I en aquest sentit també està molt bé el manifest que feien les associacions de persones discapacitades. Per què? Perquè reivindicaven que es deixi de tenir aquest entorn capacitista, en el sentit de que ens limita la forma en què està organitzada certa societat o cert estament, per exemple, la justícia. No? Deien, com podem protegir-nos davant d'agressions masclistes quan hem d'anar a uns jutjats, quan aquests jutjats no estan preparats per atendre persones que tenen unes condicions psíquiques, etc. No? Per tant, si adaptem a vegades certes coses, hi ha gent que aquesta discapacitat no és que desaparegui, és que ja no és rellevant, perquè pot fer les mateixes coses que qualsevol de nosaltres. De fet, en concret, aquí a la comarca hi ha diverses entitats que estan treballant en aquestes direccions que comenteu, tant en matèria laboral com d'inclusió en general, a la Fageda, a Integra, a l'Escola Joan 23, però sempre es pot fer més, no? Que deia la Gemma, que hi pot fer l'administració? Sí, primer de tot, jo penso a nivell la quotidianitat de la gent, o sigui, el dia a dia, facilitar aquest accés, és que hem de normalitzar. Tots som persones, vull dir, tothom és un més a més. I en el fet, ells, a vegades quan veiem algú que això té algun tipus de discapacitat,
sempre tenim uns ulls de, ostres, pobret, ajudem-los. No, no, molts aquí, de gent discapacitada diu, sóc un de més, no em diguis pobret, jo formo part d'aquesta societat. A nivell també de societats, jo penso que tenim el deure de que tot estigui adaptat, de que tot estigui condicionat, però per qualsevol tipus de persones de nosaltres, per mi, jo que també tinc problemes de vista en aquest sentit, que per mi, per algú que vagi amb cadira de rodes, per algú que saps, qualsevol tipus de discapacitat, hem de poder tenir un espai en aquesta societat, però ja parlem d'això, o de comerços, o dintre les empreses. Llavors penso que els noms que has nomenat i que fan tot aquest treball inclusiu, penso que fan una feina excel·lent, però sobretot per empoderar aquestes persones, vull dir, els hi faciliten, poden créixer personalment i ostres, els hi donen totes les eines per afrontar-se en el món, que és, també ho fem tots cada un de nosaltres. Més d'una vegada també hem sentit, però, des d'entitats com, per exemple, Integra, que molts d'aquests sistemes que faciliten, per exemple, la comunicar-se o l'aprenentatge amb aquests nois i noies, doncs són molt cars, i d'aquí també aquesta reivindicació de les entitats socials en aquest manifest que han fet públic avui, de compromís públic i de finançament, sobretot. Avui també llegim als diaris que hi ha moltes persones que esperen la seva plaça per residències, que estan pendents d'ajudes, de cuidadors, etc etc. Aquí també hi ha d'haver un compromís econòmic, en aquest cas, i sempre, malauradament, sempre anem a petar allà mateix. Sí, és una cosa que ha passat molt en aquest país, no? I encara passa, que la societat a vegades va una mica més endavant que les administracions, no? I al final han de cobrir els buits que l'administració deixa. Clar, o les parelles, perquè fan una feina impagable, i sense elles segurament la societat seria molt pitjor del que és ara, però també és veritat que potser caldria començar a corregir. I si detectem que hi ha entitats que ens han de salvar els mobles en determinats sectors, bueno, doncs cuidem aquests determinats sectors, no? El que no pot ser és que sempre haguem de dependre d'agents privats o agents externs, no?, per cobrir una cosa que és un dret de qualsevol ciutadà, en aquest cas d'una persona discapacitada, no?, que pugui tenir dret a la feina, que pugui tenir dret a uns estudis, que pugui tenir dret a la seguretat jurídica. Totes aquestes coses l'ha de garantir l'administració, i no podem esperar sempre que ens vinguin fundacions, que ens vinguin associacions a salvar-nos, tot el suport a les que ho estan fent, però també que la Generalitat, en aquest cas, es revisi i digui, bueno, posem-nos-hi, fiquem-hi recursos. Sí, penso que cal condicionar, moltes, per exemple, ara tenia al cap infraestructures en aquest sentit, vas amb cadira de rodes, o ja et dic amb cotxet, i fa falta en totes les ciutats, o sigui, hasta inclús a l'espai públic, de que tothom hi tingui accés i que facilitar a tothom les... No ens deixem mifes, tampoc, que és una de les seves batalles, aquesta, la de les barreres arquitectòniques, i després d'haver fet una mica la nostra radiografia sobre tota aquesta qüestió en aquest dia d'avui, en què també és important visibilitzar aquestes necessitats, anem al turisme, Gemma, perquè, com sabeu, estem a les portes d'un pont, que qui pugui fer-lo serà de 5 dies a partir de demà fins al dimecres 8 de desembre, aquest pont de desembre que coincideix precisament amb l'entrada en vigor del passaport Covid aquesta mitjanit a bars, restaurants i gimnasos, aquesta mesura que exclou o limita la presència en aquests establiments a les persones que no estiguin vacunades o no puguin acreditar que són negatives del virus de la Covid-19. Quin penseu que pot ser, tant a nivell econòmic com sanitari, l'impacte positiu-negatiu que pot tenir que tinguem un 95% d'ocupació prevista mitjana en aquests propers dies a la Garrotxa? Sí, evidentment que tindrà impacte, probablement tant positiu com negatiu. I ara, mirant les dades, també veia que l'ocupació mitjana, o sigui, superarà notablement l'ocupació de l'any 2019. Estem, això, en una mitjana del 95%. També he vist que variava molt i el que havia augmentat més era sobretot l'ocupació en càmpings i en cases rurals. Això significa... Per tant, la gent també busca aquests espais segurs. Busca espais més segurs, espais més que es puguin estar més a l'exterior. Així sí que he vist un gran canvi de tendència en aquest sentit. Tanmateix, sí que estem molt pendents d'això, reserves de darrera hora i anul·lacions de darrera hora, sobretot en el món del sector de la restauració. Des de que ara implanten el certificat Covid, ja hi ha hagut algunes anul·lacions, sobretot pel que fa a la restauració, i quan són, això sí, és més grans grups de persones o famílies que es reuneixen o grups de joves, sobretot un cas és perquè hi ha algun positiu, per tant, ja el grup a vegades diu, mira,
mira, no venim, o probablement per el tema del certificat Covid també hi ha hagut algunes anul·lacions de darrera hora. A part de la climatologia... Tornem enrere, això de les anul·lacions d'última hora, malauradament. Sí, malauradament, sí, en aquest sentit, això sí. I, però tot i això, clar, com hi ha anul·lacions, també hi ha gent que està en llista d'espera, per tant, estem pendent d'aquestes anul·lacions, i a més, avui que s'implanta ja el certificat Covid, com de reserves, que ara des de la pandèmia molta gent també va a última hora, i també dependrà molt del temps. Això també és un factor que a vegades no el tenim en compte, i és que també és essencial. També hi ha una dada, que és que la gent no ha reservat sinó ponts sencers, sinó que ara hi ha molt més... O sigui, sempre vetllem per una mobilitat molt sostenible, però sí que veig que hi ha molta tendència de la gent de moure's molt més. Saps? O sigui, anem lluitant perquè això, la mobilitat formi part de l'experiència turística i que la gent es mogui tant, però aquest seria un altre debat, reserves... no? En què es mou tota aquesta gent que ve a fer turisme. I veig que les reserves estan sent de menys dies, eh? Comptes de 4 nits, això, són ser 2 o 3 nits, perquè la gent té ganes de moure's i visitar, en aquest sentit, més espais. Sí. Sí, jo tenia apuntat per comentar això també, el tema de la mobilitat, no? Si la gent va a un lloc per quedar-s'hi uns dies i en allà doncs, es mou a peu o amb el que sigui, o va amb cotxe, torna, ja està, i també és un altre tipus d'impacte ecològic. De fet, cada vegada que hi ha un pont o així, veiem com es col·lapsa la carretera. Vull dir, ho deia perquè també hi ha aquesta necessitat d'impacte econòmic positiu al territori, però evidentment un impacte ambiental amb tant de volum de gent, no?, que ve aquests dies. De fet, cada vegada més el turisme, veiem, no?, que l'hem de llegir també amb ulls de sostenibilitat ambiental i que no podem fer això d'aquest turisme, que de fet és el que ens han venut tota la vida, me'n vaig 2 dies amb avió no sé què on i torno no sé què. Això té un impacte ecològic brutal, no ens ho podem permetre. O sigui, i ho fem. I la gent que ve de Barcelona o el que sigui, agafa el cotxe, ve, es passa el dia aquí, el vespre torna, això no és sostenible. El tema de les reserves anava a dir més o menys el que ha dit la Gemma, que dependrem també de si hi ha un positiu en l'entorn proper, que a vegades passa, no? Et diuen, mira, tal persona és positiu, ostres, jo vaig estar fent un cafè amb ella, anul·lo això perquè no puc anar-me'n amb un grup... en una casa rural, per precaució. I aquestes coses ens les trobem ara. I, en fi, la resta no sabem com reaccionarà la gent, de si... Sí, però això et dic a l'última hora. I ara, veus, hi tornem un altre cop, però això amb el tema de la pedagogia, en aquest sentit. Jo crec que aquí a la Garrotxa, Déu-n'hi-do, penso que som pioners, tenim tot un pla estratègic sobre sostenibilitat i la gent que vingui de forma ordenada. Déu-n'hi-do, ara el tipus, el perfil de públic comença a ser respectuós amb el territori, però perquè penso que aquí també s'ha fet una molt bona col·laboració entre sector públic i privat, inclús el fet de s'estar potenciant una plataforma de reserves, això, sobretot per evitar aquests col·lapses en llocs determinats i en temporades determinades, o sigui, objectiu, desestacionalitzar i que no tothom es concentri en un espai determinat. Per això dic el tema de... Un altre cop els límits per poder gestionar els conflictes, no?, malauradament. Exacte. Però imagina't això, una plataforma, de que dius, mira, doncs me reserva. A vegades vetllem molt perquè sobretot la gent faci reserves per tenir un territori ordenat. Ostres, tenim un territori privilegiat, una comarca privilegiada, però hem de saber ordenar-ho correctament. Llavors imagina't aquesta plataforma que dius, mira, doncs me reservo ja el meu viatge, me'n vull anar... com sempre, a la zona volcànica Garrotxa, a la Fageda. Veig que està tot ple el pàrquing, doncs mira, doncs tinc la possibilitat d'anar-me'n en altres zones de la comarca. Doncs probablement doncs, de diversificar una mica totes aquestes persones i que no s'acumuli, allà on de fet tots sabem que s'acumuli en aquest sentit. Sí que s'estan fent moltes accions, però també falta pedagogia, en aquest sentit, d'aquests que venen, tiren i marxen, saps? Sinó que allargar estades, de molt més respectuós en el medi, a més tenim un entorn que realment s'ho mereix en aquest sentit. I en som molt responsables nosaltres, exacte. De fet, amb això que deies dels pàrquings, pensava, ostres, clar, és que la gent normalment, la gent de l'àrea metropolitana de Barcelona així, està molt acostumada a moure's en tren, en metro i tal, no? Clar, pensem, ostres, aquí no tenim tren. Però bé, el ple de l'Ajuntament va aprovar una moció dient que l'estació de Torelló passava a ser l'estació referencial de tren de la Garrotxa. I que, per tant, es farien busos llançadora per allà i coordinar-se amb els horaris del tren. Bueno, jo no veig que s'estigui fent això. Llavors,
estaria bé donar-li canya, no? Ho dic perquè tants de cotxes segurament ens els podríem estalviar. O, per exemple, l'infrautilització que encara hi ha, i malauradament, d'aquest bus dels volcans, que és un servei que fa molts anys que s'està promocionant, però, en canvi, doncs, per exemple, els pressupostos del 2022, per posar un exemple, ja preveuen una intervenció en l'aparcament de Can Serra, que haurem de veure exactament quin és el projecte, però que, evidentment, va encarat a poder encabir tots els vehicles que hi arriben. A veure, punt. Sí, en aquest cas sí que entenc que la comarca de la Garrotxa és molt complicat arribar a cada punt o a cada restaurant amb el vehicle propi. Aquí estem mal acostumats, deixeu-me dir així, a anar sempre amb vehicle. Però si tenim les eines, hi ha transports, fa falta, això sí, canviar la mentalitat número 1 i també el servei, perquè una cosa és que canviem la mentalitat però llavors no tinguem el servei per poder disposar d'un bus públic que ens porti realment a tot arreu. Afortunadament també ara ja sé que s'està treballant inclús els bus a demanda, que sé que està funcionant moltíssim, però ja no només els d'aquí sinó els visitants que vinguin, que puguin tenir també les eines per deixar el seu vehicle privat, si és que volen venir amb vehicle privat, que també tenen l'oportunitat el servei de venir en públic, però que puguin deixar el seu vehicle i que es puguin desplaçar per la comarca amb molts altres mitjans que realment no malmeten tant aquest nostre medi. I és molt més agradable. És que sempre dic, la mobilitat ha de formar part de l'experiència turística. Però deixa'm dir que a vegades quan veig gent que ve de l'àrea metropolitana o així, no sé quina sensació han de tenir quan hi ha tantes cues. Saps quina experiència? Et vas dir que tenen gaire experiència positiva, cues de vehicles... Ostres! Fem una cua per estar 10 minuts a la Fageda i marxar, no? Per això, vull dir que... Bueno, Jordi, segurament acabem. També haurem d'anar limitant, no, l'ús del vehicle. O sigui, si tu els hi facilites, o si hi ha la possibilitat, la gent ho farà, perquè, mira, tenim aquest costum. Si ho impedeixes i li ofereixes una altra alternativa, l'agafarà, perquè no tindrà altra manera d'anar a veure el no sé què, d'anar a veure el no sé quantos. Jo volia només apuntar també a l'àmbit, la repercussió econòmica i social que té el turisme, perquè és veritat que dona diners i que genera o pot generar riquesa. També és veritat que la riquesa que genera es concentra en molt poques butxaques, generalment, i que els llocs de feina que genera no són sempre dignes. I posaré dos exemples. Salou, entre el 2005 i el 2019, va passar de 800.000 turistes a 1.260.000 turistes. Va créixer molt en turistes. Penses, deuen ser molt rics. Esperem. Lloret va passar de 900.000 turistes a 1.200.000 turistes en un any. Aquestes dues ciutats estan entre les 10 més pobres de Catalunya. De fet, 18 de les 30 ciutats més pobres de Catalunya estan a la costa i són municipis turístics. De fet, això també forma part d'aquest impuls que dèiem que té el sector serveis en el que és la generació d'ocupació, però, d'altra banda, és una ocupació d'una qualitat força baixa i n'és un exemple que hi ha sectors aquí a la comarca que han dit, han posat de manifest que no troben personal pels seus negocis, sí, restaurants i negocis d'hostaleria. Sí, tanmateix això... I acabem, Gemma, que sí, no, ja se'ns acaba el temps. Ara penso també a Lloret, que no se't veig aquí, afortunadament té la pandèmia i penso que els ha fet molt de mal, també que depeníem molt de públic internacional, d'aquest turisme no ràpid. Que ràpid estem... i no tan respectuós, diem-ho així d'aquesta manera. I depeníem molt d'aquest públic internacional, la pandèmia també els ha tallat tot i afortunadament aquí hem tingut un altre tipus de visitant, més respectuós, un percentatge, no tot en aquest, tant de bo fos tot, però i un públic molt més local, perquè no depeníem d'això d'aquest públic estranger. Objectius principals, també ara que la gent no vingui un dia, sinó que puguin allargar la seva estància i que aquesta repercussió econòmica que tingui, que també beneficia també els establiments de la zona, el comerç d'artesà que tenim, o sigui que generin més activitat i que consumeixin aquí, i penso que els llocs de treball també, ostres, necessitem uns llocs de treball que bé que siguin dignes. I ara hi fa falta això un personal, i a vegades amb ganes, però també les condicions també hi han d'acompanyar en aquest sentit. Se'ns acaba el temps, deixem aquí la tertúlia. Gemma Canalies, Jordi Gasulla, gràcies per acompanyar-nos avui. Us quedareu per aquí aquests dies? Sí, fer turisme local, diguéssim, exacte, a casa i respectant el territori. Que ho diu del cap de setmana i, si podeu, d'aquest pont de desembre. El mateix a vostès, gràcies per seguir-nos des d'aquí. I tornem, atenció, dimarts a la tertúlia. Bon cap de setmana i bon pont pels que pugueu fer-ne. Adéu-siau.